de tot el món. El que sí que podem saber, i a més es té moltes observacions i molt clar, és que la temperatura a l'aire clarament ha augmentat. I això ho hem pogut veure especialment els últims anys, amb un clar augment de temperatura. I el problema principal és la velocitat a la que està augmentant aquesta temperatura, que això és el que no s'havia vist en milers d'anys enrere, podem parlar. Doncs aquesta velocitat a la que està augmentant la temperatura, que és provocat bàsicament per l'activitat humana, és el punt principal del que s'està observant, sobretot, ja dic, els últims anys. Ja pots parlar d'altres variables, de precipitació i així, però el comportament més clar és amb la temperatura. A nivell de tot el planeta hi ha alguns canvis que són clarament observables, com pot ser, per exemple, un efecte molt clar és el de gel de totes les masses, sobretot de gel continental. Afecten les glaceres. A totes les zones de muntanya de tot el món les glaceres s'estan desfent. I això és un procés que ha costat molts anys fer-se i ara amb l'augment de temperatura s'estan desfent les glaceres. També l'augment del nivell del mar. També és un efecte molt clar que es dona a nivell de tot el planeta i ho patirem. En llocs molt propers a la costa, cada vegada el nivell és més alt i això provoca que temporals de mar entrin cada vegada més a terra, i això es dona a tot el planeta. Si ho podem dir ara és un cert punt, amb un cert punt de preocupació. És veritat que tenim poder d'adaptació i per tant ens adaptarem a aquesta situació nova, però seran els joves d'ara els que hauran de fer aquest esforç superior d'adaptació. Bàsicament, sobretot a nivell de, segurament, nova agricultura, noves espècies que es poden conrear. També un dels efectes de tot el planeta és que segurament hi haurà zones del planeta on la vida serà difícil, sobretot entre zones tropicals, per la temperatura, bàsicament, perquè seran temperatures molt altes, i això serà que hi haurà un cert desplaçament de la població, i això també és un factor a tenir en compte. Aquest desplaçament de població cap a zones on sí que es pugui encara mantenir un cert nivell de vida. També tot depèn del comportament que fem nosaltres. És a dir, quan parlem de canvi climàtic i parlem de l'augment de temperatura, sempre estem parlant d'un rang d'aquest augment. Si nosaltres ens comportem pel rang inferior, en el futur, al llarg de tot el segle XXI, doncs actuem bé, reduïm les emissions de contaminants, etc., estarem per la part baixa de l'augment i això serà molt més fàcil d'adaptar-nos. Si ara no actuem bé, l'augment de temperatura serà molt més important i aquí ens costarà molt més fer aquest procés d'adaptació. Per això quan es parla d'augments de temperatura globals d'1,5 graus, 2 graus o 5 graus, no és el mateix que estem per la banda baixa que no que estiguem apuntant cap a un augment de temperatura de 5 graus, que seria molt més difícil tot aquest procés d'adaptació. Però això depèn del que fem nosaltres, del comportament nostre. Cada vegada està més sensibilitzada. És veritat que s'estan fent molts esforços per sensibilitzar, per explicar tot aquest procés i perquè la gent sàpiga ben bé què ens pot passar i com hem de fer perquè ens passi una cosa que sigui més suau i més fàcil de treballar-hi, d'adaptar-s'hi, o no, o si no fem les coses bé, doncs ens costarà molt més. I això jo crec que cada vegada està arribant més a més gent i sobretot a la gent jove. La gent jove cada vegada s'està agrupant, mobilitzant, tenim molts exemples, experiències de jovent, de lluita pel clima, de lluita contra el canvi climàtic, i això és bo que tothom actuï, que tothom apreti cap a la gent que ha de prendre les decisions,
i que apreti doncs, els governs, que al final és qui han de prendre les grans decisions. COP vol dir Conference of Parts, és la conferència de les parts, que són països, perquè aquí és una conferència de governs, són governs de, crec que és gairebé 200 països que en el seu moment, als anys 90, van signar un conveni marc de les Nacions Unides. No? És una entitat de l'ONU. I clar, posar d'acord a 200 països en diferents nivells econòmics, diferents nivells socials, costa molt, costa molt. Però tot i així sí que és veritat que es van arribant a acords. El que passa és que després ha d'haver-hi una molt bona verificació i per això es fan reunions cada any, perquè s'ha de fer un seguiment de tots aquests acords que signen tots els països. I aquí és on hi ha el problema, que moltes vegades se signa l'acord, però després, a l'hora de passar-ho a la realitat, doncs bé, amb un paper tot ho aguanta i tothom signa el paper, però quan s'ha de passar a la realitat costa molt. No? Llavors, aquestes reunions que es fan cada any, una mica l'objectiu és fer un seguiment de les actuacions que fan tots els països. No? I aquí hi ha qui realment ho compleix i després es veu també els països que no ho compleixen i no fan la feina amb la que s'havien compromès al signar el document. Costa molt, Costa molt perquè aquí hi ha molts interessos econòmics, interessos socials, etc. Llavors, posar d'acord a països de tot el món és complicat. Però és una feina que s'ha de fer. I quan s'assigna un document, s'ha de complir aquest document, perquè si no, no anem bé. Davant la necessitat actuem i crec que cada vegada està més clar que aquesta necessitat hi és. Estem veient els últims 2 anys, per exemple, unes temperatures extremadament altes i això és que ens dona l'alarma amb recursos hídrics, dona alarmes amb agricultura. Per tant, tothom té molt clar i cada vegada més que o actuem i reduïm realment les emissions dels gasos contaminants o el problema serà molt important. Per tant, el problema hi és, el problema el tindrem, però jo espero que sigui en la part més baixa del problema i que tinguem la capacitat suficient per adaptar-nos-hi i probablement canviar el sistema econòmic, canviar el sistema de vida, però bé, ens hi adaptarem.